Hola, un altre instrument que m'agradaria presentar és aquest violí elèctric fet per en John Jordan, un luthier a Califòrnia, als Estats Units. Com vegeu, és un instrument que no té caixa de ressonància, és tot de fusta, amb un sistema d'afinació de guitarra o de baix elèctric i que, òbviament, necessita amplificació. En aquest cas, aquest violí d'en John Jordan el tenim connectat a un iPhone. Un iPhone amb un sistema nou que es diu eRig. L'eRig és una mena de sistema de connexió de senyal analògica a l'iPhone. Dintre de l'iPhone tenim un software que ens permet jugar i modificar el so del violí. Aplicació d'efectes com reverberació, delays, octavadors, tot un ventall de possibilitats de modificació del so. Gràcies per escoltar i fins una propera.